A Can Vies hi ha una altra Barcelona. A Can Vies aporta un altre color. És l'hora de demostrar que tots i totes volem Can Vies pel que ha sigut, pel que és ara i pel que creiem que pot continuar sent al llarg dels anys. Fa més de 15 anys la valentia d'uns companys va prendre l'edifici número 42 dels Jocs Florals de Sants. A partir d'aquell moment Can Vies va començar a caminar, es va aixecar la llibertat. Gràcies a Can Vies que Pirats Són Sistema existeix. Sense aquest espai segurament no tocaria com ho faig ara. A Can Vies hi vaig fer un dels meus primers concerts a Barcelona, l'any 2005. El primer aniversari ja vam tocar amb Ràbia Positiva, el desè aniversari també vam tocar. Realment, com Can Vies, no ens sentim en un altre lloc. Abans que desallotgin res farem saltar pels aires la ciutat comtal i més us val, el barri parla ben fort i clar. Can Vies és del barri, no ens podreu desallotjar. És una ofensiva més, però que jo crec que podrem plantar-li cara, de fet, ja s'està fent. La història està aquí. La història no acabarà. TMB no té res a fer. Que vinguin, som molta gent, tenim la raó, la qual cosa, que vinguin, que els esperem. Continua la lluita. Apa, salut i horchata. Respect. Respect. Heart.